Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. El temporal de vent i neu deixa Maçanet sense serveis bàsics. El SUM va deixar escapar un punt al COI. El temporal de vent i neu deixa Maçanet sense serveis bàsics. El temporal de neu i vent que s'ha produït aquest dilluns ha deixat Maçanet col·lapsat i sense els serveis bàsics de telefonia i corrent elèctric. El nivell de neu acumulada ha estat d'uns 17 centímetres en general, tot i que en alguns punts s'han assolit els 20 centímetres. L'efecte de la neu i el vent han afectat notablement la mobilitat dels maçanetencs, que s'han trobat als carrers i les carreteres impracticables. Hi havia branques trencades, cotxes a les voreres, arbres caiguts i al nucli urbà podien veure teulats malmesos i antenes caigudes. Esports, hoquei. El SUM va deixar escapar un punt al COI. El SUM no va saber aprofitar les ocasions per endur-se l'empat en el seu desplaçament al COI. Van acabar perdent per un ajustat resultat del COI 5, SUM 4. La taula classificatòria de l'Hockey Lliga queda de la següent forma. 6è, Lloret amb 33 punts. 7è, Blanes amb 29 punts. 10è, GIG amb 24 punts. 16è, SUM amb 8 punts. Futbol. Golejada al Maçanet La Fira i al Maçanet de la Selva. A la 23a jornada futbolística de tercera territorial, cap dels equips maçanetencs va aconseguir puntuar. Els resultats van ser següents. Montessori 9, Maçanet de la Selva 1. Maçanet Atlètic 1, Penya Barcelonista de Lloret 2. Atlètic de Blanes 9, Maçanet La Fira 2. Mira la taula classificatòria, trobem les següents posicions. 14è, Maçanet Atlètic amb 19 punts. 15è, Maçanet de la Selva amb 18 punts. 18è, Maçanet La Fira amb 0 punts. El temps. Temps variable. El sol s'ha deixat veure tots els dies de la setmana, llevat del dimecres, que va ploure força i el cel va mantenir-se tapat tot el dia. El dijous al matí hi va haver boira. Les temperatures s'han mantingut a la banda positiva, excepte el diumenge al matí, que va baixar un grau per sota de zero. El divendres i el diumenge va bufar el vent. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana ha estat la següent. Dilluns 5 i 18, dimarts 3 i 17, dimecres 9 i 11, dijous 8 i 16, divendres 9 i 14, dissabte 1 i 13 i diumenge menys 1 i 10. Les precipitacions enregistrades els últims 7 dies són les següents. Dimarts mig litre per metre quadrat, dimecres 30 i mig, dijous 1 i diumenge 1 litre i mig per metre quadrat. Els esperem la propera. Fins aviat.